Welcome to the stage, Super Lídia Hinojo. Un fort aplaudiment per la Lídia. I que, per què l'hem convidat? Perquè és que ella estava aquí entre vosaltres. Ella, evidentment, la Fira Mediterrània té una llarga trajectòria amb una direcció del David Ibáñez estupenda. I estava aquí sentada i diu, ui, això ens pot interessar. I llavors va anar agafant embranzida, ens la vam trobar en els projectes i va sortir seleccionada com a partner. I res millor convidar-la aquí perquè expliqui la seva experiència en aquest procés del projecte. Benvinguda, Lídia, gerent de Fira Mediterrània. The floor is yours. Hola, bon dia a tots. Com jo, primer de tot, doncs, agraïda de que ens hagin convidat a participar avui aquí i també contents, no, d'haver sigut un dels projectes seleccionats. Com bé deia l'Àlex, nosaltres, doncs, ara us explicaré una miqueta la trajectòria, no, de com vam iniciar i com vam acabar podent estar en un projecte euroregional, però sí que és veritat, doncs, que vam presentar un projecte, no se'ns va seleccionar, vaig venir en una sessió informativa, vam remodelar el projecte, vam veure on fallàvem i l'any següent ens van donar la convocatòria. Per tant, el nostre cas, no? El nostre cas d'èxit, el nostre cas d'experiència, espero, doncs, que us pugui ser útil i, si més no, inspiradors. I de ben segur que aquestes sessions, doncs, ajuden, poden ajudar a tothom. Us explicaré una miqueta la trajectòria. Nosaltres som la Fira Mediterrània de Manresa, som una fira estratègica del Departament de Cultura de la Generalitat. Nosaltres tenim com dos àmbits d'actuació. Per una banda és la cultura popular i per l'altra les músiques del món. I dins la fira, no? Quan configurem la fira i configurem, doncs, tota la programació, tenim un pla internacional estratègic, no? Nosaltres al llarg de l'any anem teixint aliances amb diferents interlocutors per tal que la nostra programació i els agents que vinguin a la fira, doncs, sigui més enriquidor. És així que nosaltres vam començar a tenir una col·laboració amb el Festival de Rodez, el Festival Estivada, i per tant el 2011 ens vam reunir amb ells i vam arribar a un acord de nosaltres, doncs, programar artistes occitans i el Festival de Rodez programar artistes catalans. I així vam funcionar, doncs, durant un any, tenint aquesta aliança. Llavors vam veure la convocatòria regional i vam dir, ostres, doncs, ja que tenim aquesta petita col·laboració, potser la podem fer créixer, potser la podem fer més gran i, per tant, ens podem presentar la convocatòria. El Festival d'Estivada, ells, de forma natural, doncs, ja tenia com a col·laborador el CIRDOC, que és el Centre Interregional del Desenvolupament de l'Occità. Llavors ens vam aliar el que era CIRDOC, Festival d'Estivada i nosaltres. I ens vam presentar la convocatòria del 2013, que quan vèiem les gràfiques del Joao és l'any que es van presentar, doncs, més candidatures. I ens vam presentar amb un projecte que es deia Cultura en Expansió, Mobilitat d'Artistes de la Zona Pirineus Mediterrànies. I no vam ser seleccionats. Llavors vam venir en aquestes sessions informatives i ens en vam adonar, no? Doncs, punt número 1 importantíssim, en aquell moment, com explicaven a l'inici, també com estava compaginat, doncs, tota la zona de Pirineus euroregionals, de que en aquells moments hi havia Catalunya, Illes Balears, Midi Pirineu i Llenguadoc-Rosselló, que ens vam presentar tres socis i que, per tant, ens faltava una pota. Aquesta era la primera cosa que havíem de solventar i de arreglar. Llavors, ens faltava el soci de les Illes i vam anar a buscar el soci de les Illes. I llavors també ens vam adonar que el projecte, si era senzillament un projecte de mobilitat artística, li acabava de faltar un pes i un contingut. Per tant, havíem de reforçar el nostre projecte i l'havíem de remodular. I ens presentem el 2014 amb els quatre partners, per una banda, doncs, nosaltres, el CIRDOC, el Centre Interregional de la Cultura Occitana, el Festival de Rodez, i busquem un partner de les Illes que, com deia el Joao, doncs, també, no, pel seu àmbit geogràfic més petit, és més difícil trobar un soci en què pugui portar l'equilibri amb la resta de membres que col·laborem amb el projecte. I vam col·laborar amb que ja coneixíem també per la fira i, per tant, nosaltres havíem anat a la seva fira, ells havien vingut a la nostra i, per tant, ja ens coneixíem, tot i que mai havíem col·laborat prèviament. Ho vam fer amb la filla de Saxerxa, la Fira de Teatre Infantil de Públic Familiar, que a nivell de pressupost no està equilibrat a la resta, però sí que també és una fira estratègica a les Illes Balears. Per tant, la seva programació, la seva trajectòria, doncs, eren prou solvents com per presentar-nos en el projecte.
com us dic, ens presentem el 2014 amb el projecte Fòrum Euroregional, Patrimoni i Creació, i som seleccionats. En aquell moment hi havia una dotació financera d'uns 100.000 euros i a nosaltres doncs, aconseguim que ens donguin una dotació de 50.000 euros, pel qual estàvem molt contents de poder tirar endavant el nostre projecte. El projecte, per una banda, continuem en el projecte de mobilitat d'artistes, per tant, a la Fira Mediterrània, continuem programant artistes d'Occitània i incorporem artistes de les Illes Balears. El Festival de Rodez continua programant música catalana, però incorpora també les Illes Balears i, tot i que és un festival de música, incorpora també alguna programació, algun espectacle d'arts de carrer, a més d'arts escèniques. Per tant, amplia també el que és el seu ventall de programació. I amb l'altre soci que ens queda, que és el Circ d'Oc, que era el líder, el 2013 ens vam presentar a Fira Mediterrània com a líders, en el 2014 vam dir, reforcem el projecte, canviem de líder, i és Circ d'Oc qui es presenta. Circ d'Oc és una mediateca molt gran, té més de 150.000 llibres d'arxius, fa una tasca brillant i molt reconeguda en el tema occità. Doncs ell és qui presenta fer aquest fòrum que es deia Patrimoni i Creació. És un fòrum que tenia lloc al juliol a Castellnou d'Ari i entre tots doncs, dibuixem aquest fòrum que són taules de debat, conferències, tallers, projectes que durant 3 dies no, agafem diferents sectors per treballar doncs, totes aquestes xarxes. I aquest fòrum també l'encabim, l'enmarquem en el festival que hi ha diferents poblacions d'Occitània, que es diu Total Festum, que per tant també doncs, garantim que hi hagi una programació i que en aquesta programació també hi hagi doncs, programació de Catalunya, de les Illes Balears i pròpies d'Occitània. Per tant, així aconseguim doncs, que el projecte sigui molt més ampli i molt, molt, molt més global. I el que és bàsic és que amb la col·laboració no? i amb la dotació de contingut per cada un dels socis. Quan nosaltres a la Fira Mediterrània doncs, hem de fer la programació d'Occitània, hi ha una direcció artística doncs, que té clar el que vol i el que no, però sempre hi ha no, una comunicació, he seleccionat això, què et sembla, o per exemple a la Fira de la Xarxa de les Illes Balears, és veritat que en el món occità la programació d'arts escèniques de públic familiar és molt menor i costa d'aconseguir, doncs, llavors hi ha l'assessorament dels d'Occitània que ajuden els de la Xarxa doncs, per poder fer aquesta programació doncs, que sigui completa i de qualitat. Aquest projecte doncs, té una durada, era un projecte de 2 anys, el plantejàvem el 2015 al 2016, i va ser un projecte doncs, que va funcionar molt, ens vam entendre molt amb els socis i crec que vam aconseguir els objectius que ens preteníem, que per una banda era tota la part professional no? d'agents, d'artistes, de promotors, però per altra banda també tenia aquesta difusió cap al públic en general, no? perquè també hi havia una part d'activitat que estava dirigida al públic. Contents del resultat del projecte del 2014, decidim, doncs, el 2015 no ens presentem perquè estem en execució del projecte del 2000, aprovat pel 2014, ens presentem en la convocatòria del 2016 en una vocació totalment continuista. En aquest projecte havia funcionat, doncs una miqueta les potes d'aquest projecte del 2016 continua sent el mateix, però li donem un altre enfoc i una altra temàtica que no havíem utilitzat en el 2014 i que creiem que era important també de treballar. No? I el 2016 ens presentem amb el projecte Fòrum Regional Cultures Populars en Diàleg. I per una banda doncs, continuem tenint la part de mobilitat d'artistes, que això continua sent absolutament igual, i continuem també amb la creació d'un fòrum, però vèiem que faltava el tema de patrimoni immaterial. No? Per la Fira Mediterrània, que ens dediquem a la cultura popular, doncs era un eix important que no havíem treballat prou. Per tant, incorporem el tema del patrimoni immaterial i en el Fòrum de Cultures Populars en Diàleg serà un dels eixos doncs, principals que treballarem. La convocatòria del 2016, nosaltres doncs, vam presentar un projecte aquest cop per un any,
el vam dir, doncs, l'englobem en un any i volíem anar del gener del 2017 al desembre, al gener del 2018. Però com que la resolució va sortir una miqueta més tard, teníem previst fer el fòrum al maig del 2017 i vam canviar una miqueta el calendari. Per tant, el projecte anirà del maig del 2017 al maig del 2018 i finalitzarem el projecte amb el fòrum del 2018 que es farà al Pont de Gard i que ara encara hem de dotar amb el contingut, no? Dins d'aquest projecte del 2016, doncs, tenim a les Illes Balears de Xerxa, a la Fira Mediterrània i en l'Occitània i el Cirdoc. Per tant, els primers que hi haurà acció en aquest projecte és a la Fira Mediterrània, i tot seguit ve la Xerxa, perquè nosaltres, la nostra fira és del 5 al 8 d'octubre i la de la Xerxa és a final d'octubre. Per tant, ara entre tots els socis estem dotant de contingut a la Fira Mediterrània. Per nosaltres, ser un projecte euroregional ens ha sigut molt útil i ens ha sigut realment molt beneficiós, i és veritat que cada soci, no, doncs ha de vetllar perquè l'activitat i el contingut a la seva zona geogràfica, doncs, tingui qualitat, però sempre tens l'ajut dels altres socis que poden complementar i enriquir l'activitat que tu estàs fent. Com que nosaltres venim a l'octubre i per tant tenim la programació tancada de la fira, doncs us explico una miqueta com es plasma, no, a nivell pràctic, què és el que farem a la fira en el marc d'aquest projecte euroregional. Com us deia, ens dediquem a la cultura popular i a les músiques del món. Per tant, tenim tota una programació que pot haver-hi des de castellers, des de bastoners, des d'una, no, que hi hagi una barreja de cultura popular en contemporaneitat, etc. Tenim, sempre fem un focus de cultura popular. Doncs aquest any hem fet un focus de cultura occitània. Llavors, fa uns mesos, el director artístic de la fira va anar a una de les trobades que hi havia de bestiari popular de Catalunya i Occitània per allà tenir una visió, no, de quins bestiaris hi ha i què podria ser interessant per portar a la fira. I aquest any a la fira portarem dues peces occitanes de bestiari, que per una banda, no ho pronunciaré bé, però els que ho coneixin potser ho tindran, que portarem el Polent de Pessenars i la Tarasque de Tarasco, no? Llavors és una manera de fer arribar el patrimoni occità, doncs donar-lo a conèixer també a Catalunya. Com us dic, doncs, el director artístic el juny va anar a aquesta trobada que es va fer a Pessenars, que era aquesta trobada de bestiari, doncs, occità i català. Per altra banda, en una de les places també tindrem el joc de morra, que és típica tant a Catalunya com a la zona occitana, i els jocs de villes occitanes. Hi ha tot un seguit de jocs tradicionals d'Occitània, no?, que són molt coneguts a Occitània, però potser no aquí. Doncs nosaltres aprofitem per portar-ne uns d'aquests i donar-los a conèixer a unes de les places de la ciutat de Manresa. Ells també, des d'Occitània, tenen una exposició que parla d'aquests jocs tradicionals i d'aquests jocs d'esports. Aquesta exposició ja la tenen, no l'han finançat amb el projecte europeu, però sí que nosaltres aprofitem per donar-li difusió i portar-nos-la també cap a la Fira Mediterrània. Per tant, a la fira també tindrem complementada aquesta exposició de jocs tradicionals i esports. Una cosa que m'he deixat de dir abans també, perquè ara m'ha vingut al cap amb una altra exposició que vam fer allà, és que quan, per nosaltres és molt important, no, la tasca que fas i el públic a què et dirigeixes, però això fer-ne molta difusió. Per tant, nosaltres, com que l'àmbit geogràfic ens permet que reunir-nos no sigui relativament complicat, un projecte europeu tens els socis molt allunyats i és difícil, tot i que pots fer reunions per Skype, és important fer reunions presencials. En l'àmbit euroregional això és fàcil, perquè és agafar el cotxe, trobar-nos en un punt intermig i, per tant, fer reunions, doncs, és relativament senzill. I nosaltres valorem molt poder fer difusió d'aquests projectes. Per tant, cada cop que se'ns dona un projecte, nosaltres fem una roda de premsa per poder-lo explicar. En el 2014 vam fer roda de premsa a la Seu de Manresa, fem roda de premsa i aprofitem per fer reunió de coordinació, i en el 2016 vam fer la roda de premsa a Besiers, que és on hi ha la Seu de Cirdoc. I vam aprofitar també perquè hi ha una exposició de les falles del Pirineu, que és de la Generalitat de Catalunya, que està en català i occità, doncs de portar-les també a Cirdoc. I parlant de l'exposició, doncs m'ha vingut al cap això, no?, de reforçar també la difusió del projecte, poder-ne fer molta comunicació, no només a nivell intern, no?, sinó poder-ne fer rodes de premsa i que en tingui la màxima de difusió possible. Bueno, us deia que tenim les dues peces de bestiari, el joc de morra i les villes occitanes.
Els de Sirdoc vindran a la fira, nosaltres som una fira, no un festival, per tant el nostre objectiu prioritari és treballar amb el públic professional i tenim una llotja professional amb estants de companyies que actuen, d'institucions, doncs també tindran presència un estant d'Occitània de Sirdoc, perquè quan ells hagin de fer la seva programació en el marc del Total Festum, doncs puguin també conèixer i entrevistar-se amb companyies catalanes. També tenim uns espais de speed datings, ells també allà hi són presents, no? Doncs per poder també conèixer a l'hora de fer la seva programació amb Catalunya. També tenim un altre espai, que és en el que seria la Rambla de la Ciutat, el Passeig de Manresa, que allà tenim més paradistes, més artesans, però ells també tindran una presència d'un estant allà per més d'Occitània, més institucional, per poder donar a conèixer el territori d'Occitània. No? Per tant, la seva presència durant els dies de la fira serà molt gran. I també en el marc de la fira hi ha uns dies que fem presentacions de projectes, doncs també aprofitem, no? en cada un dels esdeveniments que té lloc, aprofitem per trobar-nos, per fer reunions, i en el cas de la fira també aprofitem per presentar el projecte i donar-la a conèixer en aquest espai de presentacions que tenim. I ens quedaria el que és la nostra programació més d'àmbit artístic. Doncs els altres anys, com us deia, hi havia doncs, programació de grups catalans i de les illes, però ens faltava també fer un pas més de poder fer alguna coproducció, no? I aquest any hem arribat a aquest punt de fer una coproducció pròpia de la fira amb una companyia catalana, una companyia occitana i un altre DJ de Bèlgica, que és l'espectacle del Roberto Olivan amb una companyia doncs, polifònica que es diu Cucanya i un DJ. D'entraré només un moment a la web, perquè tots aprofito per fer promoció. Aquest any són 20 anys de Fira Mediterrània, estem molt contents doncs, de tenir aquest any especial per nosaltres. La programació ja està penjada a la web, tots aquells que us vingui de gust venir a la Fira Mediterrània sou més que convidats. Aquesta és la nostra pàgina web i si aneu aquí a l'apartat de programació, si anem a la programació oficial, doncs trobarem aquests espectacles que us comentava, bàsicament per si teniu curiositat d'entrar-hi i de voler investigar una mica. A veure si... Aquí és tota la programació de la fira. I per una banda tenim aquest espectacle que us comentava, el de Roberto Olivan amb un cor de polifonia occitana i un DJ de Bèlgica. Per tant, és un espectacle, és una coproducció que hem fet de la fira amb actors molt potents que us volem animar, no? a conèixer-la si us ve de gust. Un dels altres, com que tenim la programació penjada, doncs aprofito, no? Perquè així podeu veure on està. Un altre dels grups que tenim programats a la fira és el Polyphonic System, que tenim aquí, que és una barreja estranya també. Tenim aquí, són el grup occità que vindrà a la fira, que és una, com us deia, una combinació estranya, no? Que hi ha un campió de beatboxing, un flautista, un que toca la gaita i un polifonista. I entre ells, no? Fan aquest espectacle doncs, també molt, molt innovador i amb peces molt ballables i els tenim ubicats dins de la fira, doncs tenim una gran carpa i tenim una nit que diem la nit de ball folk, doncs els tindrem doncs, el Polyphonic System programats. I per últim, un dels altres espectacles que tenim, que està en la programació off, és Aqueles, no sé si ho coneixeu, a veure, Aqueles aquí, que també doncs, són un trio vocal, no, d'Occitània, que recuperen cançons de Llenguadoc del període d'entreguerres. No sé, hi ha un vídeo, no sé si voleu que el posem, o potser no val la pena, perquè així doncs, podeu veure, no, la recuperació d'aquestes cançons occitanes. Potser no hi ha so. Bueno, si no, doncs podeu entrar a la pàgina web de la fira i podeu entrar-hi i veureu que és un grup molt curiós, no, que fan aquesta recuperació
de les cançons occitanes, però una, amb una visió novedosa i contemporània. A Dubai me calanam, na paratu, per anar a fer un bumbiam, na paratu, a Dubai me calanam, na paratu, per anar a fer un bumbiam. Ells faran un espectacle en un espai tancat de la fira, però també faran un itinerant, un recorregut per la ciutat. I bueno, com que eren curiosos, no? Feia gràcia poder-los ensenyar. Doncs bueno, era una miqueta això, no? Que vegueu la programació que tenim a la Fira Mediterrània, però que no només són aquests artistes, sinó que hi ha una programació molt més global. També organitzem unes jornades professionals que tenen lloc al Museu de la Tècnica i també doncs, un dels ponents en algunes de les taules, conferències que hi haurà, doncs intentarem que també sigui d'Occitània o de les Illes Balears. Per tant, amb tota l'activitat tant professional, artística, com l'activitat més pensada pels que s'acrediten a la fira, doncs intentem, no?, que hi hagin elements que puguin visualitzar i donar a conèixer aquest projecte euroregional. Aquest seria una miqueta el nostre projecte, que no sé si us pot servir d'inspiració, no? A vegades és com algú preguntava, no? Els projectes que s'han presentat es poden conèixer en algun lloc, els podem visualitzar, doncs sempre conèixer més de primera mà un projecte pot ajudar doncs, a encaminar-lo una mica. Com es deia, per nosaltres, a l'hora de presentar-vos a la convocatòria de l'Euroregió, jo us diria que és una convocatòria relativament fàcil de configurar, no? Una mica la sol·licitud no és complexa, no he vist la del 2017 perquè no ens presentarem, estem en plena convocatòria del 2016, per tant no sé si ha canviat molt, però en comparació amb projectes d'Europa Creativa, no? que la documentació que has de presentar és molt extensa i et requereix molt de treball, aquí evidentment és un projecte, per tant hi has de dedicar temps i esforços i l'has de crear i pensar bé i plasmar bé sobre el paper, però és una sol·licitud relativament fàcil d'omplir, és un pressupost també relativament fàcil d'omplir, per tant us animo, no?, si teniu el projecte i teniu la idea, doncs poder-vos presentar. Com el que us deia és això, tenir uns socis, sobretot que conegueu, és important conèixer el soci i tenir-hi molta confiança. Hi ha uns objectius que s'han de complir i, per tant, hi ha un compromís previ quan et presentes en aquestes convocatòries, però són convocatòries doncs, que tenen, no?, una durada en el temps i, per tant, doncs, qualsevol cosa que pugui passar és important que hi hagi aquesta confiança amb el soci i no arribi un, pugui arribar l'altre i entre tots ens puguem complementar. No? Això que dèiem que hi ha recerques de buscar socis, està bé que pot ajudar, no? Però jo sempre crec que quan et presentes en una convocatòria, si hi ha un coneixement en el soci i aquest coneixement és previ, de ben segur doncs, que fa que el projecte es pugui encaminar de manera més fàcil. També el tema de l'equilibri territorial, no? És important, doncs, com comentava el Joao, que siguin, no? Nosaltres vam buscar doncs, tres esdeveniments que, si més no pel seu contingut, doncs, fossin de valor similar, això també és important, i que, per tant, la programació que féssim un i altres doncs, pugui ser també doncs, amb aquest equilibri que comentava. I el que us deia també en un inici, no? És un projecte relativament fàcil de dur a terme per aquest àmbit territorial doncs, que fa que poder-te comunicar, trobar, doncs, sigui fàcil. No? Nosaltres, el projecte diguem que va començar al maig, us dic que era del maig del 2017 al maig del 2018, ens hem trobat ja per fer una reunió de coordinació, que va ser crec que el mes d'abril, el juny hi hem tornat a anar, ara hi ha una altra trobada a Rodés el mes de juliol que també hi anirem, que, per tant estem constantment en relació que això fa, no?, que aquesta dotació de contingut del projecte sigui més fàcil perquè ens veiem doncs, no cada mes, però sí amb bastanta assiduïtat i per tant és molt més fàcil, no?, vetllar perquè el projecte es tiri endavant amb els objectius doncs, que vam presentar a la convocatòria. I això seria una miqueta tot, no? Animar-vos a presentar-vos. En el nostre cas heu vist que és possible, que teníem una trajectòria d'un inici, no? I al final doncs vam arribar i ens van donar la convocatòria. Per tant, animar-vos a que us presenteu. Aplaudiment per la Lídia, sí.
Es nota molt, Lídia, jo te conec ja, però es nota molt la passió que des d'encara que siguis gerència transmets per allò que fas. Sí, nota sí. Tant que el que fas t'agrada. Sí, sí, a banda sí. Que el David és encantador i que fa una programació estupenda, ho traspassa. Tu ets una gerenta, però ho vius amb aquesta passió i ho transmets igual. Jo crec que l'audiència que t'ha d'agrair és que la mirada... Hem tingut molts study cases nosaltres, estem molt acostumats, la Maria i jo a fer study cases, i amb el Joao, amb els 4 anys també. Però la teva mirada està molt bé, perquè els has col·locat exemples potencials en el teu esdeveniment com a partner de com tu fas per inhibir la trobada euroregional. Sigui en música, sigui amb els stands, sigui en que vinguin, en que ens trobin, en que faci networking, en que faci speed meetings. I per tant, són tools, eines, que pels seus potencials projectes els hi va molt bé dir, hòstia, si ells ho fan, com jo ho aplicaria amb el meu? Per tant, estupendo. Felicitats bé, i gràcies per compartir. Gràcies. Tenim preguntes, sí, sí, endavant. El projecte en línies generals em recordava una mica els propòsits amb un que vam fer nosaltres sobre la ceràmica, que es deia Mediterra. I també hi havia fires de ceràmica i tot això. Però hi ha un dubte que tota l'estona m'ha perseguit durant la teva llarguíssima intervenció, que ha sigut... Llarguíssima i estupenda i fantàstica. Sí. Que és un dels punts bàsics que se'ns ha dit dels ajuts de l'euroregió és que no s'hi presentin institucions vinculades al Departament de Cultura o de la Generalitat de Catalunya. I tu has començat dient que la Fira de Manresa és una fira estructural del Departament de Cultura, com podria ser la Fira de Tàrrega, suposo. I per tant, tota l'estona m'ha anat ballant pel cap. Si aquest no era un cas de mala praxis, és que no ho sé, eh? És la pregunta que em faig. Però siguin, no sé quina part... O sigui, ni ser estructura... Perdona, la forma jurídica de la fira no la conec molt bé, però sí que m'imagino que esteu molt ben finançats per part del Departament de Cultura de la Generalitat. Sí, sí. Llavors no sé si aquí estem sobrefinançant ja un organisme de la pròpia Generalitat de Catalunya, o com a mínim que hi ha un impuls claríssim des de la Generalitat de Catalunya, no? No ho sé, eh? És la pregunta que em faig i que m'he fet tota l'estona. Llarguíssima pregunta i molt simpàtica. Gràcies. Sí, nosaltres som una fundació privada, però com a fundació els nostres partners són la Generalitat i l'Ajuntament, per tant és veritat que hi ha una aportació de la Generalitat i important, però sí, és veritat que som una fundació privada en què té seu a Manresa i per tant no vivim l'activitat de la Generalitat. No? Per tant, aquí sí que ens podríem desvincular una mica, però sí que és veritat que som una fundació on la Generalitat és un patró de la fundació. El CIRDOC podria dir exactament el mateix. Hi ha un suport molt, molt important de la regió i doncs no és això que està en joc. Quan a les bases es parla és realment de agències realment que són... de forma estructurant del govern, com agències d'innovació, acció, o sigui, és això de què es tracta. I suposo també que el que es valora, no, és de que no som tres companyies que ens presentem, no, tres companyies artístiques, sinó que posem en joc molts agents del territori. No? En aquest projecte regional intervenen un volum d'artistes molt grans de tots els àmbits territorials i suposo que això doncs, també té valor a l'hora de la puntuació del projecte, perquè aquest finançament que rebem es reverteix en aquestes companyies, en aquests ponents, en aquests... Això no ho dubto, però jo crec que no està gens clar. És a dir, si vosaltres ja esteu finançats per la Generalitat de Catalunya i l'Euroregió també es finança amb diners de la Generalitat de Catalunya, jo crec que esteu en un cas d'un finançament... Jo no ho veig clar, ho sento molt, eh? Jo no ho veig clar, no ho veig gens clar. O sigui, si ja esteu finançats per la Generalitat de Catalunya, per què anar a buscar els pocs recursos que hi ha públics en cultura per tornar-los a revertir en un organisme que ja rep molt de finançament de la Generalitat de Catalunya i no en aquest cas només que rebi, sinó que és que a més resulta que la Generalitat de Catalunya és part de la cosa, no? Jo no ho veig clar. Gràcies. Bueno, jo t'agraeixo molt la teva intervenció, no et puc solucionar el dubte i bueno, pues ens renyes i ens agrada que ens renyes. No, que sí, que sí. Ja... Encara per afegir, és veritat que aquestes subvencions realment són per donar suport a accions molt, molt, molt concretes de cooperació en què s'exigeix que hi hagi realment un projecte construït conjuntament i és això, és la filosofia, la lògica d'aquestes subvencions.
si el projecte demostra que és això que volen fer, ja està, els diners de la Generalitat pel CIRDOC, del Consell Regional pel CIRDOC, seran per altra mena d'actuacions. Si em permets. I aquí per la fira també. Si em permets, quan t'he dit amb tot l'encaix de, bueno, doncs ens renyes, soc gat vell i per tant et podria dir la llista interminable d'exemples en els quals el teu dubte es podia haver reflexat. És a dir, ningú dubta que el Festival de Cine de Sitges és un buc insígnia pel país. Ningú dubta que l'Acadèmia de Cine, parlo d'elements de cine que conec, és un buc insígnia per bellugar les eines i aconseguir que Victus sigui la pel·lícula hollywoodenca catalana que vagi als Oscars. Exemples n'hi ha molts. Però això és un altre, per això dic, si ens vols renyar, però és un altre element, és a dir, no hi podem fer res, que hi hagi aquesta ambigüitat respecte on en comença una cosa i on acaba l'altra. Jo crec que en aquest cas és el que s'està fent és un projecte. I per tant, no hi ha res a dir. El projecte és absolutament euroregional i és, jo ho veig així. Però gràcies per la teva aportació i em lamento no poder-te solventar el dubte. Espero haver estat curt en la meva explicació. I ara sí, teniu més preguntes? I si no, emboliquem i títols de crèdit. Doncs moltes gràcies, sobretot, i en començant, evidentment, perquè ha sigut agenda apretada i ho hem aconseguit amb el Francesc Vilaró i el seu equip, gràcies a l'Anna Conde, per ajudar-nos a que la cosa sortís, i en els ponents d'avui, en aquesta sessió de #EuropeCalls Euroregional.